Què tal, com esteu? Benvingudes una setmana més al canal. La veritat, avui aquest vídeo no és el que tenia pensat gravar, o sigui, sí, però no de la manera que havia pensat que seria ni com seria, i és que la veritat avui porto un dia, i bueno, de fet, unes setmanes, podríem dir mesos, però sobretot aquestes últimes setmanes bastant xof, i venia a parlar dels meus lemes de vida en plan positiu. No m'acaba de quadrar amb la meva situació actual, però alhora, precisament en aquests moments és quan toca més recordar aquelles coses, aquells principis, aquella essència de les nostres accions, per què fem les coses, per què estem on som, i sobretot en el meu cas, doncs, per compartir-ho. I dos, jo crec que m'anirà bé per afrontar aquest mes en el que ja us donaré més novetats sobre el que m'està passant i què serà, perquè segurament això desembocarà en canvis i en canvis grossos. Però bueno, avui toca xerradeta, així que agafa la teva beguda i jo en el meu cas un cafetó boníssim i ens posem còmodes perquè comencem a xerrar. Però primer de tot, definirem què és per mi un lema de vida. Per mi el que seria un lema de vida és allò que aquella frase, que evidentment no són meves, però que em repeteixo pràcticament cada moment de la meva vida quotidiana i sobretot que és com l'essència, allò que fonamenta com em moc les meves accions, el que penso i a viure, a sentir, a pensar en absolutament tots els terrenys de la meva vida i que intento aplicar al màxim possible. El primer de tot, bàsic, errare humanum est. Ja veureu que jo soc bastant fan del llatí. En aquest cas és bastant senzill, equivocar-se és humà. És una frase que tothom diu i que tothom sent, però per què el defineixo com un lema de vida? Soc molt autoexigent i m'és molt més fàcil acceptar els errors amb els altres que amb mi mateixa. És probable que quan algú s'equivoqui jo sigui la típica amiga que diu bueno, deu tenir un mal dia, bueno, deu estar passant per alguna cosa, el que sigui, però quan jo m'equivoco no m'ho permeto. Intento no equivocar-me mai i quan ho faig em matxaco i em castigo moltíssim per haver-me equivocat. Llavors recordar-me que equivocar-se és humà, també em dona una mica més de flexibilitat i tolerància amb mi mateixa, que a nivells extrems ser autoexigent no és bo. I per altra banda també em passa molt que, evidentment, tots hem sigut el dolent de la pel·lícula, tots l'hem liat, tots tenim anècdotes i hem fet coses de les quals ens en penedim, però jo sobretot quan tinc un mal moment i quan m'equivoco tendeixo a ser bastant rancorosa amb mi mateixa, en recordar-me totes aquelles errades i en tornar-me a matxacar encara que siguin d'un passat bastant passat. Errare humanum est em va bé per recordar i ser més passiva i dir, aviam, t'has equivocat, no passa res, ho has reconegut, has après el respecte, acceptem-les i ja no cal donar-los més voltes. En segon lloc tindríem la frase de si no ho canvies, ho tries, i té sobretot a veure amb el tema de queixar-se, amb el tema d'estar satisfet amb la vida que tens i amb l'ambició. Jo em considero una persona bastant ambiciosa, però alhora també em considero una persona molt indecisa. Per com heu entès, em costa molt admetre que m'he equivocat, llavors per l'etapa vital en la que estic d'estudis, triar, pràctiques, feina, construir la meva identitat, joventut, primeres experiències en el món adult, fa que em qüestioni absolutament totes les meves decisions i fa que estigui tota l'estona planificant, posant-me objectius, organitzant, pensant a curt, mitjà i llarg termini, tot aquest rotllo. Per tant, moltes vegades quan em costa admetre que m'he equivocat, per exemple, escollint una carrera, acceptant una feina, imaginant un pla de futur, el que sigui, em recordo que no s'hi val queixar-se, sinó lluitar per canviar les coses. M'anima a treballar en intentar construir el futur i a pensar que aquelles coses que ara mateix no m'agraden estic treballant perquè no siguin així, com construir el que jo penso que és el millor per mi, anar fent passes i anar seguint endavant independentment del que estigui passant ara. Tot i així, en contraposició a aquesta i per equilibrar-ho una mica, tindríem la tercera, que és cada cosa al seu temps. Tot i que m'agradi molt marcar-me objectius i treballar, sí que és cert que sempre he sigut una noia que ha anat amb molta pressa. Quan era petita ja pensava, doncs, què voldria ser de gran, ja planificava a quin institut aniria, quan anava a l'institut no podia parar de pensar en el batxillerat, quan anava a batxillerat no podia parar de pensar en la universitat, i ara que estic a la universitat no puc parar de pensar en el màster i així. Llavors, recordar-me que cada cosa al seu temps no vol dir que perquè sigui ambiciosa, no vol dir perquè hagi de treballar amb els meus objectius ho he de tenir tot ja. Em recorda també que he d'aprendre a gaudir del procés i del moment vital en el que estic. No tornaré mai a estar a l'etapa que estic ara, amb lo jove que soc, amb els amics que tinc, amb l'energia que tinc, i no sempre
per molt que haguem d'estar mirant al futur i pensant què farem després, hem d'oblidar el que estem vivint ara. Tampoc he de voler créixer massa ràpid, tampoc he de voler ser experta en res. És normal que ara m'equivoqui, és normal que ara no tingui experiència en moltíssimes coses, perquè al final és el que em toca i també és maco. I he d'aprendre a marcar-me objectius sense obsessionar-me i sense ser tan impacient i gaudir del procés. I també moltes vegades, per molt que planifiquis, la vida porta moltes sorpreses, no pots preveure la majoria de coses que et passin i aprendre a adaptar-se i a tolerar aquests imprevistos és part de l'aprenentatge que estic fent ara mateix. Per tant, la frase, quart lema de vida que crec que ara mateix em persegueix més, és no controles el que passa, sí com reacciones. És molt fàcil que quan jo organitzo les coses i no he tingut temps de ser tot lo productiva que voldria ser, o un dia m'adormo i no puc anar a classe i després he de recuperar el que sigui, o mil coses, senti aquesta angoixa i aquests nervis i aquest estrès de merda, això no està sortint com jo havia planificat i realment ho passo malament. Aquests últims anys, sobretot de teràpia, estic aprenent a tolerar els efectes externs i sobretot a reaccionar de manera més passiva i sobretot acceptar que no podré tenir-ho mai tot controlat i que està bé, que no passa res, que és part de la vida, que no hauria de tenir-ho tot controlat, que de fet és maco, que sorgeixin imprevistos i que sorgeixin sorpreses i que les coses dolentes també hi seran sempre, per molt que jo intenti avançar als esdeveniments. Així que el que m'he de centrar és en com sóc jo, com paeixo les coses, com reacciono a aquestes coses i com m'afecten emocionalment aquests canvis per simplement estar jo bé. La solució per no sentir aquesta angoixa per la manca de control no és tenir encara més control, sinó aprendre a tolerar quan no hi pot haver aquest control o quan es descontrolen les coses, etc. En el número 5 tindríem el lema per excel·lència, que de fet el porto tatuat a l'esquena, no sé si tinc alguna foto, us la deixaré per aquí, que és una frase en llatí que em repetia molt una professora que vaig tenir al batxillerat, quan vaig passar un moment personal bastant, per no dir molt dolent, i no n'he parlat mai explícitament, però crec que he sigut bastant òbvia. Vaig patir molts problemes de salut mental i amb la seva lletra em vaig tatuar una frase que sempre em deia i que realment té tota la raó del món, que és virtus in medias res. La virtut es troba en el punt mig de les coses i el que puc dir és que és el lema que podria englobar perfectament tots els altres, no? Perquè si tenim en compte el tema de l'angoixa, el tema de l'autoexigència, no és ni bo ser massa autoexigent, tampoc és bo no ser-ho gens. No és bo ser massa ambiciós, tampoc és bo no ser-ho gens. No és bo no acceptar els teus errors, però tampoc ho és matxacar-te massa per ells i no voler-los cometre o el que sigui. Per mi, el lema. Per què és el lema? Perquè defineix absolutament totes les accions de la meva vida i quan aquesta professora m'ho deia, de veritat vaig trobar el canvi. És tot, per mi és el que dona sentit a la vida i sento posar-me tan intensa, però és que és així i no sé exactament com explicar-ho. Crec que podria perfectament dedicar-li només un vídeo a aquesta frase i potser ho faig. Així que deixarem més endavant i seguirem amb l'última de totes, que aquesta ja és més senzilleta, però que també té molt significat, sobretot com a jove, noia i adolescent, que és que la persona que estarà amb tu tota la vida ets tu mateixa, la persona que estaré amb mi sempre sóc jo. Per què hauries de malbaratar el teu temps intentant contentar, intentant encaixar, intentant fins i tot odiant-te i criticant-te i parlar-te malament si realment aquella persona a la que més has de tenir cura és aquella que no marxarà fins que tu marxis, perquè ets tu. Crec que és molt clau entendre per què és important cuidar-te. Jo sóc una persona que practico molt de self-care, de fet el meu contingut es basa en self-care i aquest és el motiu pel que ho faig. Perquè estimar-me m'ajuda a estar bé. Estimar-me ajuda a ser forta, a sentir-me millor, a estimar-se com a finalitat en si mateixa. Crec que ja és l'objectiu que hauríem de tenir tots i totes, tenir en compte i rellevància que nosaltres som el primer, nosaltres hem de ser la nostra prioritat i que no podem abandonar-nos per ningú més perquè som el centre de la nostra vida.
Així que cada cop que em matxaco, cada cop que em trobo defectes al mirall, em recordo que l'única persona que em deu alguna cosa, a la que jo dec alguna cosa, és a mi, i em passen tots els mals. Posa cada cosa al seu nivell, al seu marc d'importància, costa, però tenir-me a mi en el meu marc principal, jo considero que entre això i l'equilibri són les dues coses que més m'han salvat la vida i que ara mateix podria dir que sense elles no seria qui soc, no estaria on soc. Així que sí, aquests serien els meus 6 lemes de vida actuals i que sospito que seguiran amb mi molt de temps més. També m'agradaria saber quins són els vostres lemes de vida i a partir d'aquí només enviar-vos un petó molt fort. Gràcies per escoltar-me i per ser aquí una setmana més, un dia més. Soc pesadíssima, però m'encanta fer vídeos i pues això, vale? Ens veiem a la propera i adeu!